Ahir vam poder veure a la dreta ultra i a l'extrema dreta espanyola com es manifestaven juntes contra el diàleg. Però també vam veure que la majoria de gent, la majoria silenciosa dels espanyols, es va quedar a casa seva. Ahir vam veure el fracàs als carrers de Madrid. Ahir van fracassar, perquè combatre el diàleg és un fracàs. Per tant, el que hauria de fer el senyor Sánchez, el president del govern espanyol, és prendre'n nota i tornar a seure a la taula del diàleg, tornar a seure per tal de poder traçar una via de negociació. Ara bé, un diàleg i una negociació que no ha de comportar renúncies per part de ningú, perquè si comporta renúncies no és un diàleg real i no és un diàleg sincer. Renunciar al dret a l'autodeterminació com vol el PSOE és simplement impossible per part nostra i això no passarà. És una línia vermella que mai acceptarem. Ara bé, si podem parlar de tot, ens hi trobarà.